Le regale de Vicenza no equivale al nombre. No es el son de la polis. Es la guardia civil. ¿Conoces a mí? El coche de Google Street roba el estado de Sánchez, Lassi, Guasi, Resporta Diari. Sigues a venir a mandar la alineació del Barça que va al escenari. Ves sobre retallades, que canvien l'escola pública per canvis vas de padre. Més de tot això, el que més m'enfada és que quan el manifestes se riuen en la cara. Vergonya, cavallers, vergonya. Sembla que està feta colla, el modernisme de la Bolonya. Això és de puta mare.